2 más 2 son 2, 1, 2, 3, 4. Val, doncs fem la suma. 2 más 2, hombre, yo. Está fácil. Vinga, ara li toca la... Què esteu fent? Què esteu fent? Sumes. I quan tingueu les sumes fetes, què haureu de fer? Què és això? Fer-les al paper. Molt bé. A veure què té. Molt bé. 3. Molt bé. 2. 6. Gem, expliques què has fet aquí? La paret del 10. A veure, me l'expliques? Com l'has fet? L'1 i el 9, El 1 i el 9 fan 10. quin pes? El 2 i el 8 són 10. El 3 i el 7 són 10. El 4 i el 6 són 10. El 5 i el 6 són 10. El 5 i el 4 són 10. El 7 i el 4 i el 3 són 10. El 8 i el 2 són 10. I el 9 i el 1 són 10. Molt bé, i ara què hauràs de fer? La feina. I quina és la feina? La paret del 10. La paret al 10. Molt bé. Aquesta Jessica. Què esteu fent aquí? Estem treballant les simetries. Les simetries. I com ho feu? Ah, i surt el mateix a l'altra banda del mirall. Molt bé. Molt bé. Què has fet amb l'1? He muntat amb aquestes peces 5 dibuix. Molt bé. Roxane, què estàs fent? Els números que falten. Els números que falten, molt bé. I quan el tinguis fet, què faràs? Què hauràs de fer després? Mohamed, què haureu de fer després? Ah, molt bé, que tu ja ho estàs fent. Super. Calculador.
Molt bé. A veure com t'ho veus. I després buscar la divinalla i quan terminem mirem darrere si està bé. Ensenya-me'n. Estan bé? Estan bé? Fada. A veure. Les has encertat totes, molt bé. Dolors va d'estar I a la llit. Sofi. No. Fama. Molt bé, què heu de fer en aquest racó? Debemos de encontrar las letras para afinar. Val, molt bé. Espera, que voy a poner una ficha. El pollito pillo. Què esteu escrivint? El pollito pillo, el pollito pillo. Busques la frase i busques el personatge. Molt bé. Ja, qui, la, fa, te, el, sí. Alai, tu què estàs buscant? Ja les tens totes? Dolors de... Val. I ara que les tens totes, què hauràs de fer, Alai? Escriure-les. Escriure-les a on? Una galeta. A veure la frase, què diu? Una galeta. L'has trobat? Llegeix alguna frase, Paul? Què has trobat? El llop ric.